Per tant, no? I tant que hi ha. Utilitat de l'estadística dintre del món de l'empresa. Mm, Molta en el sentit de que t'ajudarà a prendre decisions, val? I a poder donar resposta a tots aquests interrogants que han sortit durant la presentació. Però no respostes, no? Que això a vegades ho veus, no? En professionals que dius, uah, és un tema de rigor, no? I de professionalitat. O sigui, l'altre dia, sense ja més, no? Una companya m'ha dit, m'han dit que el curs no sé què, falta una mica de no sé què, falta una mica de no sé quantos. I dius, però vamos a ver, eh, això no és professional, val? Perquè està basant en comentaris, intuïcions, oïdes, de quantes persones parlem, d'un col·legui teu que t'ha comentat que no sé què. Això és professional? No, no és professional. No, no pots fer aquest plantejament en el món professional. Vale? Ha de ser més objectiu, ha de ser amb criteri, amb rigor, vale? Perquè si no, el que el rep, en aquest cas jo, doncs dius, joder, vale? Que cutre. Estem fent aquest plantejament, no? No és una manera de treballar professionalment. Per tant, eh, el missatge és la utilitat de l'estadística en tot l'àmbit empresa, que és el que estic parlant jo, però també heu vist que els altres àmbits anem pel mateix camí. Et permet, no, triar per on anem, la presa de decisions amb evidència científica, val? I amb rigor professional.